En aquesta pràctica de Packet Tracer farem connexions elementals entre dos ordenadors, tres connexions, una de les quals no funcionarà perquè així és pràctica, per introduir la manera de treballar i les opcions de què disposa aquest programa. Comencem per col·locar dos ordinadors en pantalla. En aquest menú aquí baix s'escull l'opció ordinadors. La nomenclatura de Packet Tracer és dispositius terminals. Bé, és igual, ordinadors, pels amics. Un ordinador i un altre ordinador. Ara necessitem comunicar-los per un mitjà físic. Aquest mitjà físic s'escull d'aquest menú que sortirà en aquesta opció, connexions, i la primera tentació seria escollir cable de coure recte, és a dir, cable UTP de la categoria que correspongui amb BKB2 RJ45. Això no funcionarà, ja ho podem dir des del principi, però convé provar-ho per veure que realment no funciona i que Packet Tracer ho fa notar. Ara donarem dues IPs en aquests ordinadors. Abans de donar les IPs anotarem a damunt, com a pur comentari, quina IP la donem. Per exemple, 190, 160, 15, 21. I l'altra ha de ser la mateixa subxarxa, 190, 160, 15, 22. És important recordar que si dones la mateixa IP en els dos equips hi hauria un conflicte d'adreces i no funcionaria. Ara que hem comentat les adreces, posarem les adreces realment dins el Packet Tracer. Desktop, aquí dalt, 190, 160, 15, 21 i màscara de subxarxa posarem xarxa tipus C i aquesta altra. Desktop, emer d'un lloc des d'on posar la IP d'un terminal. Per aquestes coses senzilles és més còmode. 255, 255, 255, 0. El propi Packet Tracer mos avisa que això no pot funcionar mai. No pot funcionar, ja no importa ni que ho provem, però intentar enviar una informació des d'aquí fins aquí, però la resposta serà negativa. Efectivament, diu fallat, ho podem tornar a intentar. Ha fallat. Per què falla? Perquè això és un cable recte, és a dir, com un allargador. Aleshores, els extrems de fil de coure del connector RJ45 de sortida d'informació d'aquest ordinador coincideixen exactament amb la de sortida d'aquest altre. Naturalment, si volem enviar informació d'un ordinador a un altre, ho hem de fer connectant les sortides d'un a les entrades del seu interlocutor. Si connectant les sortides directament no pot marxar mai. Packet Tracer ens ha avisat que això no funcionaria. Anem a repetir la mateixa operació, però posarem en aquesta ocasió un cordó, un cable, també UTP, però que tingui els connectors canviats de lloc. Per això, primer agafam un ordenador, després un altre, i els posam, abans de res, les mateixes adreces que hem posat en la part de dalt. No hi ha cap conflicte entre uns i altres perquè no estan connectats. Això és com si tinguéssim en un laboratori aquesta xarxa i sense posar-hi cap connexió física una altra xarxa de vora. En aquest cas no hi ha cap problema per repetir les IPs. El primer, 190, 160, 15, 21, 255, 255, 255, 0, tancam. I el segon, 190, 160, 15, 22. En la seva corresponent màscara de subxarxa. Ara, en comptes de posar-hi un fil recte en què coincideixin sortida número 1 en central número 1, posarem un fil a vegades resisteix un poc, com ara. Bon. Ara. Posarem un fil amb els connectors de sortida d'un connectats amb d'entrada a l'altre. L'expressió anglesa és crossover. És important observar que ara Packet Tracer ha marcat en verd dos extrems, vol dir que es pot establir la connexió i ara ho provarem. Enviarem un missatge d'aquí fins aquí. Arriba perfectament. És important també provar l'inversa perquè no seria la primera xarxa que funciona en un sentit i no en l'altre. Això que hem fet ara, si ho féssim un ordinador real, s'hauria de fer fent servir la instrucció famosíssima ping per provar-ho tal com ho faríem un ordinador en Packet Tracer, picant un ordinador,
obrim la línia de comandes i des d'aquest ordinador que té aquesta IP fem un ping a aquesta altra IP, a 190 160 15 21. Aquest tracer contesta que sí, que funciona, que hi ha contestació des de 190 160 15 21, ho prova 4 vegades, ho pot provar més vegades, contínuament, etc. Mos dona els temps en milisegons que s'atorba el senyal de tornar i no queda cap dubte que hi ha un senyal establert. La manera més correcta de fer aquest tipus de connexió, per molt elemental que siguin, seria mitjançant un hub o un switch. Un hub és la versió senzilla més elemental d'un switch. Un hub rep un senyal per una boca i retransmet aquest senyal per totes les altres boques, sense més complicacions. Si la xarxa és molt petita, se pot utilitzar un hub, no suposa una gran pèrdua de temps perquè és molt més econòmic que un switch. Per provar-ho, tornem al principi, agafem un ordinador i un altre, les col·locam l'adreça IP que corresponguin. En aquest cas ho farem des d'aquesta altra opció del menú, és igual, exactament igual. L'adreça IP és 190 160 15 21 255 255 255 0. És important notar que en Packet Tracer no s'ha de pitjar un botó que digui grava, sinó que en tancar la finestra aquesta IP i aquesta màscara queden gravades. I ara l'altra, aquest comportament de no haver de pitjar intro o grava, això és un poc inhabitual, però Packet Tracer funciona així: 190 160 15 22 255 255 255 0. I entremig hi posarem un hub, el més senzill que hi hagi, el més barat. Aquest sí se connecta en els dos PCs mitjançant cables rectes, perquè ell mateix s'encarrega de fer la conversió de les sortides d'un a l'entrada de l'altra. Ai, quin doi. Perdó, he posat un access point sense anar-me en compte. L'eliminam, agafem un hub genèric, posem aquí, cable recte i cable recte d'aquí, port 1 fins aquí de Fast Ethernet. Ara, si repetim l'operació d'enviar missatges des d'un i de l'altre, hauria de funcionar exactament igual. Farem la finestra neta per veure que realment funciona. Bon, d'aquí fins aquí, èxit, diu, ja ho programes en revés, d'aquí fins aquí. I amb això, per no per acabar d'aquesta primera pràctica de Packet Tracer.